Hola, bona tarda. Soc Francesc Albardaner i els vull presentar l'últim llibre que he escrit. És ni més ni menys aquest llibre que veieu aquí i que du per títol Cristòfor Colom, una identitat dual, jueu convers de València i genovès de nació. Amb aquest llibre es resumeixen 40 anys de recerca a moltíssims arxius històrics, tant de Catalunya com d'Espanya, França, Itàlia i el Vaticà. És a dir, tota la meva trajectòria com a investigador històric està resumida aquí. El llibre conté uns articles que hem seleccionat i que es varen donar a conèixer en les webs internacionals en llengua anglesa. Són articles, començant per l'any 2000 fins l'any 2024, en el que es pot seguir la meva evolució en les recerques colombines que he fet. Arran de l'emissió a Televisió Espanyola del documental Colón ADN, su verdadero origen, està clar, s'ha organitzat molt en renou perquè resulta que amb aquest programa deien que l'única teoria heterodoxa que no era incompatible amb els resultats de les anàlisis de Cristòfor Colom i el seu fill Hernando era la meva. Per tant, i quina és la meva teoria? És una teoria heterodoxa, no segueix la teoria genovista. I aleshores aquí trobareu les raons per les quals considero, evidentment és una hipòtesi, no el considero provat, però té moltes possibilitats que, en primer lloc, Cristòfor Colom fou un jueu sefardita. Això ho ha dit la ciència i ho veureu aquí amb un dels articles com es justifica. Aquest home, malgrat actuar a l'esfera pública com a cristià catòlic, en l'esfera privada va ser un jueu, un criptojueu convençut de la seva religió i de la seva cultura.